Al final aquesta nit, què? Què fem? Festes al poble. Sí? Sí. Tu ho has decidit, això? Tenim ple de sal. Espera, de què esteu parlant, tios? No coneixeu la història del Canyut? Del Canyut? El Canyut? No. Amb NY no et sona? Coneixes la història del Canyut? Qui era el Canyut? A veure, imagineu un paio de l'interior que no ha vist mai al mar. Tio que anava amb botes a la platja. Va aconseguir la seva primera feina i el van portar aquí. A mesurar terrenys. Tot l'estiu, en ple agost. Sol, carregant el teodolit a l'esquena tot el dia suant com un animal. Amb el què? Un teodolit. I el teodolit és una màquina. És igual. Tu posa't en situació. Un dia de mala mar... Se'n van a la cala del far. Feia un vent que flipes. El Canyut volia acabar una feina abans de dinar. I resulta que s'enfila les rodes del fons per intentar acabar de fer un... Mesurament. Una cosa així. Però es va apropar massa a l'aigua. I de sobte, quan menys s'ho esperava... Pam! Una onada se l'emporta. Va desaparèixer. Com que no sabia nedar, Detall important. es va enfonsar. Va caure al fons del mar com una pedra. De debò? No. De cop va obrir els ulls I va veure que estava ajagut a la sorra. I al seu costat hi havia una noia. La noia. Molt maca, sortida de l'aigua. El Canyut estava tremolant, la noia acaba de sortir a l'aigua i li va agafar la mà. Ja no li va deixar anar amb tot l'estiu. El primer de tot que va fer va ser ensenyar-li a nedar les seves cales preferides. Mentida. Li va ensenyar a bussejar. i, molt important, Va aprendre a beure cervesa amb porró. Clar, l'essencial per viure aquí. I va fer una cosa que mai havia tastat. coses que ell desconeixia. En mitges que és que no sabia ni que existien. Li ensenya a viure aquí. Però totes les coses bones s'acaben. El Canyut va acabar la feina i va haver de tornar cap a casa. Però l'última nit... La nit de Sant Llorenç Es van asseure junts a la terrassa d'un bar. Davant del mar. Quin bar? Aquell bar. I per fi, es van fer el primer petó. El primer petó del primer estiu. Quan et tornaré a veure, li va preguntar ell. Qui sap? Potser un dia com avui, en un lloc com aquest. Jo sempre torno als llocs on he estat feliç. L'endemà, el Canyut va pujar a l'autobús. Però no va aguantar ni mitja hora. Para l'autobús. El conductor, però què fa aquest boig? Va baixar de l'autobús i va tornar caminant a buscar-la. Que bonic! Però quan va arribar al poble, res. Res. Se'n va a la casa. Tancada. Sa cala buida. i quan va anar al bar on havien estat la nit anterior, Ningú se'n recordava d'ella. Només se'n recordaven d'ell. Quan més preguntava per ella, més raro el miraven. Era com si se l'hagués inventat. I des d'aleshores, Cada dia a Sant Llorenç, sense faltar-ne ni un, El Canyut s'asseu a la mateixa taula. a la mateixa terrassa al mateix bar, esperant que ella aparegui. Sabeu quin dia és avui, no? Sant Llorenç. Sant Llorenç. Porta tots aquests anys aquí esperant aquella noia. Potser no es va enamorar ni més d'ella, no?